Al començament de la seva vida, el nadó s'expressa mitjançant gemecs i plors. Al cap de 2 mesos ja és capaç de produir les seves primeres rialles. Entre el segon i el quart mes de vida, l'infant comença a produir els primers sons. Es tracta de sons quasi vocàlics, poc variats i produïts a la gola. Sovint, entre el quart i el 5è mes, l'infant sembla practicar aquestes primeres vocalitzacions, allargant-les i fent canvis d'intensitat i d'entonació. A mesura que les vocalitzacions es van fent més variades i complexes, els sons primerencs, com el plor, van disminuint. Per potenciar aquest procés és fonamental que els pares reforcin les rialles i les vocalitzacions que els bebès fan en les interaccions cara a cara. Amb aquesta pràctica l'infant aprendrà a establir uns torns de paraula i a la vegada a utilitzar articulacions sonores i rialles per interactuar.